El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra E. E d'escapulari. En els seus orígens, la samarreta de l'Europa era a ratlles verticals blaves i blanques i els pantalons blaus. Aquest uniforme va durar des de la fundació fins la temporada 1917-1918. La següent temporada es va optar per una samarreta totalment blanca, però amb el coll de color blau. Finalment, al maig de l'any 1926 es va decidir que la samarreta seria blanca, però amb un escapulari blau. Aquest uniforme és el que ens ha arribat fins als nostres dies i només ha sigut canviat durant la temporada del centenari, fent una samarreta commemorativa que fusionava l'antic coll amb el triangle escapulat. D'entre les moltes coses que identifiquen l'Europa, la V baixa del seu pit és, sens dubte, un dels signes identitaris més potents. El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra F. F, de femení. L'any 2001 el club apostava pel futbol femení amb la creació d'un primer equip sènior. S'iniciava un camí que, amb el temps, ha donat moltes alegries als europeistes. Des de les pioneres Chipu o l'enyorada Fina Serrano, l'Europa va assolir en una velocitat rècord les categories estatals, on ha militat la gran major part de la seva història. Més noms il·lustres es van anar afegint a l'imaginari gracienc. Teixi, Kaki, Baneovis, la germana Porta o Clara Clemente, per citar-ne algunes, han sigut les grans referents del club en els darrers temps. Gairebé 25 anys després podem dir que el futbol femení de l'Europa és un orgull pel club i un referent a Catalunya, fet que cal continuar mantenint i engrandint encara més. L'Europa té molts protagonistes i moments importants en la seva centenària història. Podeu descobrir altres noms propis de l'europeisme al lloc web del grup d'història Ramon Vergés. Connecteu amb ghrb.cat.